El diumenge 31 de gener vine a Valls i gaudeix de la gran festa de la calçotada. A partir de les 10 del matí, Exposició Nacional Canina, concurs de cultivadors i de salsa de calçots, cercavila de la calçotada i cercavila de percussions. Diumenge 31 de gener vine a Valls i gaudeix de la gran festa de la calçotada, amb el suport de la Cambra de Comerç de Valls.